Una tarda de juny, d'un dissabte qualsevol. Molt calor a sobre i un munt de bicicletes a les rodalies de Cervera. La històrica ciutat del Ponent fou seu dels Campionats de Catalunya Contrarellotge de 2009, una cita senyera de la temporada regional amb més de 200 participants repartits entre totes les categories de la carretera, des de cadets fins a sèniors. Per l'ocasió, 3 recorreguts foren dissenyats. Pels èlits i sots 23 es disposaven 23 quilòmetres, pels juvenils 16 i pels cadets 13. Tot i que aquestes dues darreres categories es van jugar en menys quilòmetres, la calor més forta va caure sobre els més joves, amb temperatures superiors als 35 graus, un traçat d'anada i tornada per rodadors de potència sobre l'antiga nacional que posava a prova els més durs. A l'horitzó, els títols de campió de Catalunya en la lluita contra un rellotge. Una prova on manegar el temps, saber el moment on exposar les forces i limitar les pèrdues en els moments difícils esdevenen la clau. L'any passat l'escenari havia estat ben diferent. La crono pel títol regional es va desenvolupar en plena i plujosa primavera, un dissabte al matí, amb abundant aigua sobre els corredors i Sergi Escobar vestit en campió. Entorn molt diferent es va poder gaudir a Cervera, tarda de juny i més de 30 graus de temperatura en molts moments de la cursa. Una prova amb dificultat afegida perquè el vent també jugava el seu paper que va esdevenir decisiu per molts dels corredors. A la categoria cadet l'emoció va estar absent gràcies en gran mesura de Víctor Moreno, que amb un temps de 16 minuts 50 segons va guanyar àmpliament, amb quasi un minut sobre Gerard Álvarez. I és que 53 segons en una crono de 13 quilòmetres és una distància que exigeix rodar molt ràpid. En el cas de Moreno, per sobre dels 46 km per hora. Un gran registre, sens dubte, pel que una setmana abans havia estat sotscampió de fons. El tercer millor cadet fou Aitor Aboy, a només un segon de la plaça d'argent, sent el cadet de primer any més destacat de la jornada. A la categoria absoluta només hi va haver un color, el morat que vesteixen els corredors de l'SP Continental. Els 4 primers, tots ells sots 23, van ser d'aquest equip. Un dels millors rodadors, el pilot espanyol Jesús Herrada, va marcar uns 30 minuts 13 segons que van ser insuperables per la resta, fixant la mitjana triomfadora prop dels 46 km per hora. Però Herrada, en la seva condició de manxec, no concursava pel Campionat de Catalunya. Aquest estava en les mans dels seus companys. El segon i per tant campió català, a 21 segons d'Herrada, fou David de la Cruz, un corredor molt treballador de Sabadell que fa només 2 anys es dedica al ciclisme, cansat de tantes lesions a l'atletisme, amb fortuna. De la Cruz ja va ser un dels ciclistes més destacats a la crono de fa un any, la primera que feia, i ara més experimentat, no fallava. Per darrere seu es va situar un agarenc de nom Airan i cognom Fernández a 35 segons d'Herrada. El també ciclista de l'SP va acompanyar el podi al seu company després de signar una crono en la que molts atribuïen el cartell de favorit. Tot i la seva lleugera figura, no massa alt, aquest és un ciclista polivalent que ho fa bé tant a la pista com a la carretera. Un corredor que mostrava la seva vàlua, 7 sotscampió d'Espanya de fons setmanes després. El tercer esglaó fou ocupat pels més joves de tots a 37 segons del guanyador. Fa només un any, Jordi Simón estava considerat estadístiques a la mà el millor juvenil de ciclisme espanyol. Ara, en ple procés d'adaptació, mostra les seves aptituds a la categoria clau, aquella on es juga el seu pas a professionals. Amb les places d'honor ocupades pels sots 23, el títol elit va recaure a Joan Font. Corredor del CEJAM, el de Vilanova, fou 5è a la general absoluta, continuant així amb una temporada on ja s'havien posat a una de les grans clàssiques, la d'Òdena. El company de Font, el segon esglaó, fou Jordi Fiter, per només un segon en un dels duels més comprimits de la tarda, mentre que Jordi Cervantes va signar el bronze més enllà del mig minut. Si emocionau fou el desenllaç èlit, per només un segon, no menys ho va ser el protagonitzat pels juvenils. Tot i les variants que poden donar 16 quilòmetres de recorregut, els 2 primers van finalitzar en el mateix temps, és a dir, 22 minuts i 28 segons després de rodar prop de 43 km per hora.
Parlem d'Alejandro Barreu i Antonio Pedrero, amb Cristian Beltrán tercer a només un segon i José Arcas quart a 2. Un autèntic mocador de 4 ciclistes que evidencia la importància molts cops dels petits detalls en la consecució d'un gran triomf. Més enllà del mig minut, es va classificar Cristian Astals, el millor juvenil de primer any. El campió Màster 30 va ser David Sánchez a la prova tàndem. El campionat va caure a les mans de la parella Francisco Ariza i David Blanco, mentre que Juanjo Méndez fou el millor a ciclisme adaptat. Tot gràcies a una perfecta organització dels components del Club Ciclista Cervera en col·laboració amb la Federació Catalana de Ciclisme per dur a terme una competició amb majúscules, amb nombrosa presència política i social de la zona. Junt a la presidenta de la Federació Catalana de Ciclisme, Carme Mas, van ser-hi Núria Ramon, delegada de la Secretaria General de l'Esport a Lleida, Joan Valldaura, alcalde de Cervera, Núria Regí, regidora d'Esports, i Xavier Casoliva, president del Consell Comarcal.